Hola, buenas, estamos en el metro de Valencia, estem en el metro de València, en un panca que està un poc agressiu perquè estem comentant el tema de l'anunci este que fan de la teua llengua, que no diuen quina, omitixen la llengua valenciana. Mireu, ho teniu en totes les estacions de metro de València, i bueno, este tío que me está mirando en cara d'agressiva, ara li acaba d'intentar pegar una palma al mòbil. Quin problema tens? Quin problema tens tu? Jo, mira, vaig a dir-lo, vaig a contestar-li a este xicón. Tinc un problema que així fica amb tu i no hauria ser amb, hauria ser en, com està ficat aixina en el cartellet. I ara ahí li falta lo de la teua llengua quina. La llengua valenciana hauria ser, no? Bonico, tu Vinga. no una vergonya ser... Què soc, feixista? No, feixista no. Vinga, què soc? Eres ignorant. Soc ignorant? Per què? Tu saps el que són les normes del Puig? Les normes del Puig, qui les recolza? Bonico Pues meu. la Real Academia de Cultura Valenciana, que té més de 100 anys. Mira, aquí és l'incult. Mira. Pancatalanista. M'ha dit fa un rato, tu no saps qui sóc jo. És que no tens ni puta idea. Tío, no me toques. No tens ni puta No me idea. toques. Amic. Lleva Ja la t'he dit que te mà. vaig a denunciar per gravar-me. Lleva la mà. T'he dit que te vaig a denunciar per gravar-me. I jo te vaig a denunciar a tu per la teua actitud. Saps el que estàs Què m'has fent? cridat? Notes? Notes, ignorant, Saps el que no? estàs fent? Què estic fent? Estàs gravant sense el meu Estic fent un vídeo a mi i tu estàs eixint en la meva... Un vídeo, sí. Un vídeo què és? Un vídeo. Mira com se riu, mira com se riu. Però com que un Les vídeo? normes del Puig, tu eres catalanista, veritat? Jo per què? Eres col·laboracionista. Per què? Perquè t'has encès amb mi perquè vinga... M'han encès perquè vas fent l'imbècil. L'imbècil? Com tots els teus. Mira, quin però què idiota, estàs mira gravant? com m'insulta. Però què A merda estàs gravant? l'artista que m'insulta, Artista? a l'artista col·laboracionista. Com és el teu nom, artista? Escolta, ja les dents, tio, que m'estàs tirant a la cara. Sí, i tenc alè estàs a espanyolista, no? El teu Sí, alè un fa olor a tufet. rata. A rata catalanista, sí. Una rateta que obri la boqueta. guapo. Ah? De València, i tu? De Catalònia? Catalonia. Mira quin odi. En quin odi me mira. Mira en quin odi mira. El odi de la rata. El odi de la rata. ¿Qué haces? No me faltes el respeto, que te voy a denunciar yo, Te voy a denunciar por invadir mi espacio personal. Sí, es que es mi lengua materna. Ah, vale. És mi llengua materna. Per això s'estan del valencià. Sé perquè m'he preocupat en estudiar. Este nen és Jomus, va. En els Jomus? Este I en tu els en Jomus qui és- vas? En Compromís? Sí, en compromís. En Compromís els pancatalanistes? Te la mengen de costa, compro. Te la menges. No me toques, Bueno, te tinc gravat. Adeu, artista, col·laboracionista i catalanista.